Molt bona gent, avui primer entreno d'intensitat després de bastant de temps. És més que res anar a buscar sensacions i l'entreno d'avui consisteix en 15 minuts suaus per escalfar i començar a activar el cos. Després tinc 4 sèries que es basen en 1 minut a intensitat alta, 2 minuts d'intensitat alta, 1 minut a tope i 3 minuts tranquils, així 4 vegades, i finalitzaré l'entreno en 10 minuts de tornada a la calma per recuperar pulsacions i fer-les baixar a poc. Així que continuo amb l'escalfament i us vaig dient què tal me vaig notant durant les sèries, així que som-hi. Ara hi ha 5 segons, començant la primera sèrie, 2, 1, som-hi! Vinga, va, un minut de tope, som-hi! Bona gent, primeres 2 apretades, ara estem en els 3 minuts tranquils a recuperar. Se m'ha oblidat dir-vos que les sèries no són completament planeres, sinó un terreny així, d'ara puja, ara baixa, no molt exagerat, però bastant ondulat. M'ho té completament prohibit a oficio fer completament planer, i l'avantatge de fer un terreny ondulat és que mai trepitges el peu d'un mateix punt i ja no el carregues tant. I així d'aquesta manera recupero millor de la lesió i també, en cas que no tingueu lesió, d'aquesta forma evitaríeu lesionar-vos. Així que seguim i en qüestió de 2 minuts comencem les segones apretades. Ja estem als 3 minuts de recuperació de la segona sèrie. Més o menys estic fent els 2 primers minuts entre 4:20 i 4:30 i l'últim minut a 3:54, més o menys. Ara, d'aquí 1 minut i mig, començaré la tercera sèrie i em queden moments, sensacions bones, 0 molèsties en el turmell, així que bé, aviam com acabo. Som-hi! Vinga, va, tercera sèrie, som-hi, ja! Doncs bueno, tercera sèrie acabada, ja estic a la recuperació, ja només ens queden 2 minuts a intensitat alta, 1 minut a tope, 3 minuts suaus i 10 minuts per recuperar pulsacions. Ara faig aquest caminat que és una miqueta de bastant ondulat, aquest sí. És com una espècie com de corriol, però molt correder, que passa per la vora de la riera. Així que aquestes últimes les acabaré en aquí i ja cap a casa. De moment, molt bé. Sí que és veritat que a nivell de cardio, al final ja d'aquesta última apretada forta es nota que fa temps que no faig exercici anaeròbic, però bueno, anirem fent. Doncs bueno, gent, ja està, 3 minuts últims. Ha costat aquesta última apretada forta d'un minut, però bueno, l'hem tret a lo que s'ha dit a 3:54 i els altres 2 minuts entre 4:20 i 4:30. Sensacions
de moment, bones. Demà en parlarem, veiem com estic, però és el que us he dit. No he fet completament planer, he anat fent puja i baixa, intercalant, i ara amb la recuperació dels 10 minuts farem el mateix. Així que, bueno, sensacions bones, i veiem què. Doncs, bueno, gent, ja estem en els 10 minuts de tornada a la calma, amb les sensacions millor del que em pensava. Ara, mica en mica, anar agafant ritme i forma com estava abans, així que sense pressa. Avui anar a buscar sensacions i mica en mica anar apretant cada dia una miqueta més. Doncs, bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Us recordo que baix a la descripció tindreu les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. Si us ha agradat, doneu-li like, no oblideu subscriure-vos, que com ja sabeu, ajudeu un piló. I ara sí, fins la pròxima.